La Universitat Politècnica de València, per mitjà del Servei de Promoció i Normalització Lingüística, ofereix noves ajudes per a l'elaboració de materials docents en valencià, per a les assignatures dels títols dels graus i per impulsar l'elaboració de materials educatius reutilitzables en format digital. Aquestes ajudes van dirigides al personal docent i investigador de la UPV que impartirà assignatures en valencià durant el curs 2015-2016. Els tipus de materials poden ser materials que utilitzen a classe, materials docents, universitaris, tant escrits com, per exemple, apunts, notes de classe, com audiovisuals, que poden ser els enregistraments al Polimèdia. Les sol·licituds s'han de fer únicament per mitjà de la intranet de la UPV, emplenant el formulari Sol·licitud d'ajuda per a materials docents en l'apartat del Servei de Promoció i Normalització Lingüística. El termini de presentació de sol·licituds romandrà obert fins al 15 de novembre.